L'associació se va crear l'any 2006. Estem rassemblats tots els arxius de Jean Michel, que era també va estar un jugador de Vilallonga de la Salanca, un poble que és prop de la Mart, cap a Canet. I llavors, a Canet, que és un altre poble, i llavors aquí s'hem reunit als arxius d'en Jean-Michel Canet, als arxius de tots els clubs del Rosselló, de Catalunya Nord, n'hi ha 54. S'han reunit també col·leccions de particulars que ens han lixat els dos arxius o ens l'han donat. 2008, al mes de gener, ens vam instal·lar aquí. Hem fet l'inauguració al mes de gener un any après, des de 2009, i aquí s'hem fet tota la... s'han reunit tots aquests arxius, els hem classificats, i ara estem en train de fer la numerització per posar tots aquests arxius sobre informàtic. Aquí la gent que tenen arxius, que siguin de Catalunya Nord o de Catalunya Sud, nos poden trucar a la Mediateca Ludovic Massé, a Serret. En 2010 tindrem la possibilitat d'anar al site de l'acadèmia, de l'acadèmia Jean-Michel Canet, i podreu tindre també els arxius, els documents depuis 1900 fins a 2004-2005. Els arcaires trobaran les biografies dels jugaires, trobaran cartes també, trobaran periòdics, diaris, trobaran vídeos, llibres, cassetes, hi ha tot aquí. En fi, comença ja bé tot. Ja tenim a peu près 4.000 fotos també, i llavors aquí estem en train de donar, de clarificar els noms i les dates també de tota la gent o els jugadors, els dirigents que són sobre aquestes fotos. L'objectiu primer també és d'establir aquesta cooperació entre el sud i el nord.